La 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 la. Travessia formes part de l'engranatge. La primavera ens convida a ser companys de viatge. Riu, tan lleugera és l'alegria si la portes d'equipatge, i amb tanta carcallada se't fan més grans les ales. Som i serem paraules d'aquesta mare maragdes. Onades valentes A les trobades. que trenquen amb Valencià. força el silenci.